Així estan, tornen els Belens. Omplin les llars, les cases de cultura, seus socials i ajuntaments de tota la província. Obres d'art a escala que recreen el naixement de Jesús, acompanyat de nous passatges bíblics cada any. Suro blanc d'embalatge, escaiola, pintura plàstica, fusta, molt d'interès i molt de temps composen aquestes miniatures nadalenques que pareixen cobrar vida a la primera ullada. Este és el Belén de Rafael Buñol, una recreació que comença a prendre forma molts mesos abans amb un rigorós procés de documentació. Me documento en libros de historia y de ahí pues vas sacando las ideas y vas creando. Porque lo que tienes que hacer es crear algo distinto de lo que se suele hacer por ahí para que la gente le llame la atención y tenga un impacto diferente a los demás. Cada any visiten esta composició més de 20.000 persones, recreacions que mai són les mateixes. Este año lo que he hecho como curiosidad es la caza del hipopótamo en la huida a Egipto, que en el Nilo pues habían hipopótamos y como los egipcios cultivaban trigo, salían y se comían la cosecha. Entonces los faraones mandaban matar a los hipopótamos y entonces he representado con barcas egipcias y unos egipcios la matanza del hipopótamo. I ens n'anem a Faura, concretament al Llevador. Així, rodejada de l'aulla que baixa de la font de Quart, el propi personal de l'Ajuntament va muntant durant setmanes el naixement en les figures napolitanes cedides per l'escriptor i veí Fernando Delgado. És el Belén del poble. I és el Belén del poble perquè el poble durant 9 anys ja l'ha associat a Faura i l'ha associat a Fira i ja al principi era una cosa diferent, ara ja és una cosa més del nostre patrimoni perfectament integrat i la gent té ganes de lluir-lo. Passar la vesprada pegant voltes per la comarca mirant el que han fet els artistes de cada poble està molt bé. I així, a banda acompanyant-te per el remor de l'aigua, que sí, no n'hi ha banda sonora, és l'aigua la que fa el remor de l'aigua, està molt bé. I de passo que vens així, veus el poble, passeges per el poble, que també està molt bé, i bueno, un orgull. Són al voltant de 150 peces d'increïble bellea que recreen l'arribada dels Reis d'Orient, els soldats romans en el passatge de la mort dels innocents i, com no, l'imprescindible naixement.